Estem amb Sergio, acabem de, bueno, de fer l'acte d'entrega de lliurament del seu ninot, Fraternitat Familiar, que el gremi ha triat per a ser part ja del patrimoni històric del Museu de l'Artista Faller. Què suposa per a tu que el gremi, és a dir, que el museu hagi triat el teu ninot? La veritat, molt, molt emotiu, perquè bueno, és un museu que un dels seus punts que valora a l'hora d'indultar és els diferents estils i lo professional, no? I bueno, és un ino que m'ha apostat per amb tots els àmbits artístics, i la veritat que bueno, és molt de valorar que el gremi hagi comptat con que volguera indultar-lo. Primer en Nadal va ser la il·lustració del número de la loteria, sí. Després el primer premi especial, el ninot indultat, és el teu any? Sí, la veritat que sí. És molt sorprenent, no? Tot el que ha passat en tan poc de temps, però bueno, que superbé. I avant tant tot. I acabem d'assabentar-nos, bueno, fa uns dies que també vas estar en la Jordana. Sí, superbé. Sí. És tot un repte, també? Sí, per supost. Tot el que afronté i afrontem en el taller és tot un repte. I ho assumim amb molta responsabilitat i moltes ganes. És la de Montcada, la Jordana, sí. I repetim en Gaia Noyo. Sí. En Gaia Noyo, tu mateixa t'has ficat el listó superalt. Com no es vas a sorprendre? Sí, a veure, el llistó està ahí, està alt, però bueno, que ho anem a fer amb molta consciència, molt de cap i lo millor possible. I com varen fer el projecte de Columbus, amb molta il·lusió, moltes ganes, i després que vinga lo que tinga que vindre. Ja està en marxa? Ja en quin punt està? Està ahí en el cap. De moment està en el camp, estem reposant un poquet tot i ja en seguida es comencem. A esbossar, no? Sí, sí, ara està en procés de il·lustració. I encaixant el que és un poquet la idea i com compondre-la i de més. La comissió ja té idea de... La delegació de Falla, en este cas, té ja la idea? No. Ah. Bueno, ahí. N'hi ha una part que sí i n'hi ha, bueno... com és algo que també des de la comissió viuen molt i de més, doncs volem anar a poc a poc, no? Fins a que tampoc estiga tot molt centrat i de més, tampoc volem fer això, el que n'hi ha. Clar, i què creus que reacció tindrà? A veure, la mateixa. Jo crec que intentarem fer el mateix que vàrem fer l'any passat, que era sorprendre. I donar una volteta més a lo que podem fer. I una última pregunta, perquè estem veient ja que estan traguent el sí. Dit d'honor. Com convidaries a la gent i als visitants a que visitaren Fraternitat Familiar ací al museu? Bueno, ja no per el ninot que el gremi mos ha indultat, sinó perquè és un museu que recopila una història molt important de lo que és un gremi tan únic com el dels artistes fallers, i revaloritza molt els estils de cada un, de cada artista que ha passat sobre este gremi tan únic. I bueno, a la meva obra pues, veuran un conjunt que bueno, intentant posar tot l'amor possible i tot l'ímpetu i el saber que podem oferir. Sempre, sempre l'amor per a tot, per a les falles i per a tot, sí. En la vida. Pues sí. Moltes gràcies. A vosaltres, a tu. Gràcies.